Parlem avui de dos projectes que ha finançat la Fundació Sa Nostra i que portarà a terme Càritas Mallorca. Un d'ells s'anomena Estaló en temps de crisi. Va dirigit a famílies amb greus dificultats econòmiques per manca de feina, mares soles i persones amb pensions molt baixes que tenen dificultats per cobrir les seues necessitats més bàsiques. L'altre s'adreça als barris de la zona de Mitjor de Palma, però els seus destinataris tenen el mateix perfil. Persones a qui la crisi ha agafat en un mal moment i no tenen mitjans propis per tirar endavant. Saludem a Margalida Riutor, coordinadora de Càritas Mallorca. Bona tarda. Bones tardes. Són dos projectes, en total 67.000 euros. A què es destinen aquests diners? Bé, un es destina a ajudes directes a persones que nosaltres estem atenent en aquest moment i que es troben en una situació molt greu per l'impacte de la crisi, i l'altre a una millor atenció. És a dir, la situació de crisi ha desbordat els nostres serveis, tenim tècnics i voluntaris, professionals contratats i voluntaris, però els nostres serveis a les parròquies i a Càritas estan desbordats. Per tant, un és per ajudes directes i l'altre és per una millor atenció en aquestes persones que ho pateixen malament, Quan deix ajudes directes són uns diners que es donen directament a fons perdut per ajudar a superar alguna situació difícil, temporal. Sí, són ajudes directes que se'n van a les famílies quan te venen a demanar o per un lloguer, o per aliments, o per fer front a despeses d'educació o sanitàries. Llavors, el que se fa des de Càritas és estudiar la situació, analitzar molt bé quina és la situació familiar, quins són els recursos en els que compten i quins no, quines coses se poden mobilitzar a nivell de recursos propis i quines no poden, i abans de que s'enfonsin més és necessari donar un cop de mà. Ara fa un moment, just mateix ens comentàveu que estàveu desbordats. Fa molt que es trobeu en aquesta situació així tan en precari? Es preveu que es mantingui durant més temps? Mira, nosaltres estem elaborant la memòria en aquest moment i les dates concretes no els tenim, els presentarem, però sí que hem observat, i de fet ho han donat participam en l'Observatori de Crisi del Consell Insular de CIMAS, i hem anat donant les dades més a més, i nosaltres ja vam notar un creixement els 3 darrers mesos de l'any 2008, i tot l'any 2009 ha anat creixent. Es veure que hi va haver una inflació en el mes de juny, que hi va haver una baixada d'algunes persones que se van incorporar a feina per molt poc temps, però ha anat creixent aquesta atenció a les parròquies, des del que dèiem acció de base, atenció primària, ha anat creixent, i inclús aquests mesos de l'any 2010 segueix creixent. Llavors sí que és una preocupació, perquè nosaltres pensàvem que potser a mitjà any d'aquest 2010 la situació s'estabilitzaria. Nosaltres volem creure que aquest estiu hi haurà més feina, però de moment les coses no sembla que canviïn gaire. Quin és el perfil dels usuaris d'aquests dos projectes? Són persones molt joves, són pares i mares de família amb infants petits, per tant entre 25 i 45 anys. Majoritàriament són famílies immigrants, perquè a part de no tenir feina o de trobar-se famílies que ja havien regularitzat tota la seva situació i tenien papers, davant no tenir feina no els poden a vegades renovar, i que a més tenen molta manca de xarxa social. Vulguem o no vulguem, nosaltres els mallorquins o la gent que està situada aquí té família, predins, germans, que malgrat hi hagi membres de la família a la millor que estan en atur, a lo millor no tota la família hi està, i per tant se donen suport. Ara és cert que la majoria de persones que estem atenent en aquest moment són famílies immigrants, perquè també no tenen, a part de no tenir feina, tampoc no tenen xarxa social en qui poder recórrer. Mencionàveu que entre els col·lectius que ajudeu hi ha persones que reben pensions no contributives molt baixes. Sembla que l'Estat no pot garantir la supervivència d'alguns col·lectius? Hi ha persones majors que no han cotitzat durant molt temps de la vida, i clar, l'únic que tenen opció és una pensió no contributiva. Clar, això actualment és una quantia molt baixa comparat per les despeses que suposa la vida quotidiana, no? Hi ha moments que hi ha persones que fa molt d'anys que viuen en un habitatge i que potser tenen un lloguer petit, però no és així en la majoria dels casos. Llavors, a vegades és que només el lloguer
ja per pagar lloguer de la casa ja no bastes només de la pensió no contributiva. Llavors, és cert que l'administració pública aquest any passat, tant els ajuntaments, el Consell, com sobretot des de la Conselleria d'Afers Socials, s'han destinat unes ajudes específiques per la situació de crisi, el manco per a garantir les necessitats bàsiques per cobrir que se poguessin per a garantir que se poguessin cobrir aquestes necessitats. Ara el que és cert és que hi ha famílies que no hi arriben. No. I que l'Estat pugui... Home, nosaltres jo crec que el que lluitam és això, és que el que voldríem és que hi hagués una renta bàsica i que se pogués assegurar aquests mínims. Crec que en l'aprovació de la nova llei de serveis socials que se va aprovar aquest any passat, aquest és un poc s'intent, no és una renta bàsica, però sí assegurar uns mínims, sobretot d'alimentació i de sòtil, a fi de que la gent pugui estar en un mínim de condicions. El projecte Estaló en temps de crisi té un pla de treball i una part d'intervenció social. En què consisteixen aquestes parts del projecte que són al marge, diguem, d'aquestes ajudes directes que havíem mencionat abans? Les ajudes no se donen així com així. Les ajudes se donen dins tota una feina que s'està fent en la família. Càritas tenim un model d'intervenció, un marc d'intervenció, una manera de fer la feina en el que s'analitza la situació familiar, en el que també hi ha la coordinació amb els serveis socials municipals, sigui a Palma o sigui a Part Forana, en els que se contemplen molt d'altres recursos i serveis, a vegades es compten fer derivacions. Per tant, una ajuda econòmica que és bàsicament s'ajuda del projecte és un element dins tot un pla de feina que se fa en la família. És un element més. No és únic, sinó que és un element més de tot el pla de feina que se pugui fer tant en els adults com en els menors, en els adults en la recerca de feina, en formació, en organització familiar, en suport anímic i en suport psicològic, en els menors poder-los derivar uns serveis específics per a pagar menjadors i escoletes. És a dir, el que s'intenta és veure la integralitat de la família i des d'aquí mirar quins són els recursos, els serveis i les ajudes a les que es pot optar. I per tant, les ajudes econòmiques del taló en temps de crisi només són un element més dins tota aquesta feina que se fa. Bé, en el cas d'Estaló en temps de crisi, arribau a la segona edició, es pot fer una mica de balanç de la primera, com va anar, si es van aconseguir els objectius? Sí, la veritat és que va ser una resposta molt bona. L'any passat ens van aprovar 60.000 euros, era la primera vegada que donaven aquesta ajuda per emergència. Nosaltres vàrem plantejar també unes 400 persones beneficiàries d'aquesta ajuda, en total varen ser 418. Se va poder donar resposta a més de 700 demandes. Amb aquestes... això val a dir que només va bastar per mesos de maig, juny, juliol i agost. Nosaltres en la demanda que fèiem del projecte d'enguany també era per tot l'any i sabem que en el que ens han aprovat no bastarà per tot l'any ni molt manco, bastarà per un parell de mesos, però benvingudes per part de la nostra i agrair a la nostra aquesta col·laboració i dir que també les ajudes que se varen dedicar, per exemple, a nivell econòmic, el 60% d'aquest dobbers va anar per temes d'habitatge, lloguers, pagament d'hipoteques, d'habitacions, de subministraments. Llavors, unes altres varen ser per roba i per mobles, unes altres per ajudes de despesa sanitària i d'apotecaria i d'òptiques. Un altre també important, hi ha hagut un augment de demanda d'ajuda per transport, la gent s'ha de moure, cerca feina, no té ingressos. Per tant, sí que l'ajuda és molt diversificada, però va ser molt significativa en quant a que va ser un reforç important de les ajudes que estan donant en aquests moments. Molt bé, i res més, moltes gràcies a Margalida Maria Riutort, de Càritas Mallorca, que ara mateix té entre mans aquests dos projectes, Estaló en temps de crisi i Més Mans, per ajudar en els més desafavorits a diferents punts de la ciutat de Palma. Gràcies per haver estat avui amb nosaltres a IB3 Ràdio. Gràcies a vosaltres i també gràcies a la nostra. Nosaltres ara arribem a una petita pausa i de seguida acomiadam hem de parlar.